Hola, bones tardes. Bé, el primer de tot, com sempre, me podeu posar el nom i jo així passaré llista. I ja començam amb la classe d'avui. Bueno, com us deia, bones tardes. Anem a començar ja la classe d'avui i avui el que farem serà, igual que vàrem veure l'API de Canvas, que vos va dir que era la més difícil del curs en diferència, per la complexitat després que implica això a l'hora d'haver fet el joc de 7 i mig. Vàrem fer el joc de les parelles el darrer dia i el vàrem acabar. I vàrem veure com emprar l'API, però bueno, el joquet se podia complicar una miqueta perquè havien de tenir moltes coses en compte, havien de saber més quan feien clic, on feien clic, però ja vos vaig deixar un esquelet, és a dir, l'intenció d'aquell exercici era deixar-vos un esquelet ja totalment preparat per vosaltres ja partir a fer el joc i veure pues, si voleu pintar la carta un puesto, pues, saber com se pinta. I de fet vam fer exemple en cartes i amb imatges per veure també com se pinten aquestes imatges. Val? Avui farem farem ús d'una altra API que també vosaltres necessitareu en el vostre projecte i aquesta API se diu Local Storage. És una API molt, molt, molt potent, és una API que ens permet fer coses molt xules i és molt senzilla d'emprar aquesta. Igual que vos vaig dir que la de Canvas, clar, quan ho combinàvem amb programació així un poc més avançada, pues, podíem complicar un poquet, la API de Local Storage veureu que és molt senzilla. Bueno, aquí teniu tota la informació, per si la voleu repassar, la teniu aquí a dins l'apartat de JavaScript, allà on posa però ja l'utilització de Canvas, ui, se veu que l'esperaig no és? Ho has posat tot d'una, m'ho pensava que era, però de nou Local Storage, V3 Schools, aquí està molt ben explicat i veureu Local Storage, efectivament, aquí. Val. Vos crearé ara aquí un apartadet. Crearé un material i posarem API Local Storage amb aquest enllaç per si el voleu consultar vosaltres. I això ho posarem a dins JavaScript. Ah, ja ho teniu. Bueno, això és aquest enllaç d'aquí, vos he posat aquí. Me pensava, ja vos dic que el teníeu. Igual que la geolocalització sé que és aquí, però això serà el pròxim dia. Bé, la de Local Storage és una API que ens remet en aquesta pàgina. I què és el Local Storage? Bueno, el Local Storage és una API que ens permet guardar dades en local. En local. Això què vol dir? Això vol dir que seria, entre cometes, una espècie de base de dades. El que passa és que de cada un dels nostres clients, no? De cada client, això és una base de dades local. Què vol dir local? Local vol dir que si jo estic fent servir aquest navegador i me canvi, això és Chrome, oi? És Chrome, i me canvi a Firefox, ja no ho tindré. No és una base de dades com si que per exemple fes servir amb en Fernando que tots els clients accedeixen a la mateixa, sinó que és una manera d'emmagatzemar dades de cara en el client. I què emmagatzemarem del client? Bueno, del client el que se sol emmagatzemar és pues, informació de configuracions
val? Que no vol engordar, potser, una base de dades, i informacions també de per exemple, accés en tokens, en cookies, etc. etc. Tot això s'emmagatzema a local storage. Vale? Per tant, local storage, ara veureu que és molt senzillet, ens permet guardar informació i aquesta informació és persistent a totes les nostres pàgines i, de fet, durant tot el nostre domini. En altres, si fem servir localhost, serà a localhost. Perquè això va per domini. Vale, aquí té un parell de consideracions. Una, bueno, que és de restriccions, que poden guardar 5 megas. És a dir, no és per guardar-hi grans quantitats d'informacions, és per guardar configuracions o, per exemple, nosaltres, en aquest cas, us dic les configuracions perquè me'n recordeu que però vaig dir que féssiu una pàgina en les possibles configuracions que tindrien damunt el nostre projecte i n'hi va haver que vareu posar, per exemple, capacitat de jugar amb dues persones, canviar escola de fons, n'hi va haver d'altres pues, que vareu posar, per exemple, el nivell de dificultat contra la màquina, etc, etc, etc. Bueno, ara, aquestes coses que vareu posar a vosaltres, que en el seu dia no sabíeu si eren fàcils o difícils d'implementar, però va dir, no passeu pena, ho podreu canviar, tenen relació amb el local storage perquè han de quedar emmagatzemades a qualque part perquè quan canviem de pàgina i volguem accedir a aquesta informació, accedirem a aquesta variable que tindrem aquí en aquest lloc. I on se guarden, per jo veure, aquesta base de dades, no? aquest emmagatzematge, on se guarden? Bueno, pot se guarden en aquí poden consultar. Bueno, si anem en el nostre la nostra consola, per exemple, jo vaig a Subwetters Schools, hi ha una pipella que és aquesta d'aquí, que és la de application. Vale, que és aquesta de application i si vos fixeu aquí en el costat posa local storage. Ho veus? Bueno, local storage aquí veus tot els emmagatzematges que hi ha, que tenc per aquí. I el de V3 Schools, que és l'únic que pot modificar el seu propi, me guarda sense que jo me n'hagi temut, i això ho podeu comprovar a vosaltres en el vostre propi navegador, me guarda totes aquestes variables de local storage. Val? Algunes se poden deduir, algunes altres, pues no. Algunes altres dius, pues no sé per què ho farà servir, però és una dada que V3 Schools me guarda allò en local. I per què me guarda coses allò en local? Per després ell poder-hi accedir i a més per després algunes coses que no vol guardar amb la base de dades, per exemple, que sé, el meu color de fons, pues, bueno, és una cosa que si no vol guardar o altres cultes de la meva informació, m'ho guarda com una variable aquí local i ja està, i queda blanca, o vermella, o el que sigui, i ja està. Val? És a dir, aquí podem mirar nosaltres totes les variables que tinguem, val? Bueno, i com funciona això de local storage? Bueno, això de local storage funciona de la següent manera. Bàsicament, tenim dos mètodes, bé, n'hi ha més, però n'hi ha dos mètodes, dues funcions, que tenim accés. La primera és setItem. SetItem el que fa és configurar un ítem, val? Un ítem en el nostre local storage, en el nostre emmagatzematge. localstorage.setItem, pues, això seria la clau, la key, i això seria el valor, val? El value. La clau és la manera com després accedirem i el valor que tindrà. S'emmagatzema sempre clau-valor. Per tant, aquí tenim el setItem i després tenim aquí el getItem. El getItem mos retorna, a partir de la clau, mos retorna el valor que té. Per exemple, si jo posés aquí, si jo fos V3 Schools i posés localstorage.getItem
prebit.cookieTest me tornaria el valor 1. Val? I bueno, vos deia que n'hi havia dos, però bueno, realment hi ha aquí el tercer mosquetero, com us he dit, ja n'hi ha més, però bueno, aquí hi ha el tercer més important, que és localStorage.removeItem i el nom de la clau. I això mos eliminaria aquí del nostre local storage pues la nostra pues això, la variable, no? La variable que nosaltres guardéssim de local storage. Val, per tant, l'API local storage, tenim tres funcions, tenim getItem per agafar ítems de la nostra configuració, setItem per configurar-los i després tenim removeItem per si les volem esborrar. Anem a fer un exemple que amb exemple sempre tot s'entén molt millor i veureu que és senzill, eh? És senzill d'utilitzar. Val, anem ara aquí, aquí vos... Veieu això, ja hem tret amb un clar sensor de segon. Anem aquí, JavaScript. Anem a fer un nou exercici 16. Això serà la API de local storage. Val? I ara aquí el que farem serà pues, molt senzill. Posarem, farem un botonet, depenent de que l'usuari ens triarà un color, això canviarà el color de fons, i quan tornem a entrar, aquest color de fons ja estarà configurat. Mm? És a dir, tindrem, guardarem el nostre color de fons. Va, com ho farem en això? En això, el que farem ara, farem un script i en aquest script el que ara nosaltres farem serà el següent. Primer de tot, guardar el color de fons i com se fa? Pues, local storage. Aquí el primer paràmetre és la clau, per exemple, background. Bueno, posaré en català i així veureu color fons. I el segon és quin color, per exemple, red. D'acord? I ara aquí l'únic que hem de fer és fer el següent i dir bueno, aquí podem dir const color és igual a local, bueno, perdó, aquí hi ha local storage punt set item, aquí seria local storage punt get item i aquí posaríem color fonts. Vale, això simplement ara està aquí, que de, bueno, qui fas el set i qui fas el get és normal que te funcioni. Bé, ara anirem a millorar-ho a poc. Mm? Aquí farem get item i aquí farem pues, if color, és a dir, si tenim... Si hem guardat un resultat, perquè ara el fem així hard-coded, no? És a dir, directament el fiquem a mà, però podria ser que el primer pitch no tinguéssim cap valor. Eh? Per tant, si tenim color, el que farem serà document punt bueno, aquí ho posarem body punt style punt background color. Bueno, recordeu que el kebab case passa a camel case, eh? En JavaScript és igual en el color, eh? I això el que farà serà pues ara veurem com se guarda una variable i després com accedim a aquesta variable, encara que sigui en el mateix script. I efectivament, txan,
El color vermell, res espectacular, però el que sí que ha canviat, que això no ho havíem vist abans, era que aquí tenim al local storage un senyor que li diu en HTTP localhost 2.63.342, que és el meu domini, aquí, i jo he acordat una variable color de fons en el valor red. Mm? Això què vol dir? Això vol dir que tot el meu domini, és a dir, totes les meves pàgines de ball de localhost 63.342, podran accedir a aquesta variable i recuperar aquest valor. És a dir, si jo fes una pàgina nova, per exemple, aquí faig una pàgina nova, exercici 16.2, API local storage, jo aquí, si faig només aquest bocinet, això, òbviament, dins un script, si jo faig només aquest bocinet, veureu que aquí fixeu-vos que no configuro cap color, sinó que ja el tenc configurat, però també me posa de color vermell. Ho veus? Perquè accedeix a local storage aquest item, a aquest item, i aquí sí que necessita aquest condicional, perquè podria ser que el primer pic no tinguéssim aquest color de fons. Què passa si jo esborro aquesta variable? És a dir, jo vaig aquí i li faig suprimir. Doncs quan refresc, fixeu-vos que el 16.2 aquí, en la segona part, aquí quan jo hi torn, no tenc ningú, ho veus? No tenc ningú, perquè aquí no tenc cap clau. En canvi, si a su torn refrescar, la me torna a crear, i aquí quan refresc, ja és vermell, veus? És a dir, podem accedir en local storage a les variables de tot el domini, tot el domini que tinguem. Vale. Molt bé, i ara vos he dit que faríem un selector de color, és a dir, no mos quedaríem amb aquest set ítem aquí directament. Com ho podem fer? Com ho podem fer? Bueno, aquí podríem posar input. Aquí, si m'ho recordeu, de HTML tenim un type color. Aquí farem un input. Això sí que ho dubto. Si puc posar un input, ho he de posar aquí on change. Bé, ara ho provarem amb un onInput. OnInput cridarà això a la funció, per exemple, que envia color. Val? I aquí li posarem un id color, bé, posarem color només. A col, així tot tindrà coses nom diferents. I veureu d'allà on ve cada cosa. Aquí, per tant, tindrem un function. Li hem dit que envia color. La qual que ha de fer? Pues ha de fer un const color seleccionat. És igual a què? A document.query selector. I aquí posarem escol.value. I he de canviar el meu color en el local storage, li configuro el color a color de fons i li pos el color seleccionat. Val? I ara aquí farem una altra funció que se dirà function pinta fons, i pintar fons no és res més que pintar, així com nosaltres ja ho teníem. I el primer pic, és a dir, així com s'entra, perquè si no, no se cridaria cap funció, cridarem a pinta fons. Per tant, quan canviem, canviem el color, i a més, quan hem canviat el color, també pintam el fons.
I el primer pit també pintam el fons. Molt bé. Pues, anem a veure si això funciona. Aquí tinc el selector de color. Seleccionaré, per exemple, un groc. ¿Ves? I ara aquí, pues, ja pic que selecciono i me t'envia el color. Bueno, ho faré a poc a poc perquè potser calculi per allà alguna cosa. I el deixaré així, verd. Au. L'he deixat verd. Ho veus? Jo ara tanc tot. Tanc les meves finestres, ho tanc tot. Ho veus? Tanc. Podria tancar el navegador i tot. No el tancaré per comoditat. I ara, quan jo hi torni, què passarà? Pues, quan jo hi torni, el que s'executarà serà pintar fons, que pintar fons m'agafa de local storage el color dels fons i si n'hi ha qualcun de configurat, me configurarà el fons ja en el darrer color que jo l'he deixat. En aquest cas, ja és verd. Ho veus? No? Per tant, local storage mos permet, com ara veus, guardar informació local de l'usuari. I dic local perquè això vol dir el següent. Si jo me'n vaig en el Firefox, ara estic a Chrome, si me'n vaig a Firefox, val, i pos aquí la URL, veus que no és, eh? I pot ser. I de fet jo aquí puc posar que per exemple a Firefox sigui vermell. Val? I ara tindré per un costat el Chrome que quan jo l'actualitzo és verd i el Firefox que quan jo l'actualitzo és vermell. Si jo canvio en el Chrome, aquí, i li poso blau, aquí no se canvia, ho veus? I si jo li pos pues, groc, pues, tampoc se canvia, ho veus? I el mateix en el Firefox, si li pos magenta, pues, tampoc se canvia. El Chrome, el Chrome no se canvia, ho veus? Val, per tant, mos serveix per guardar això, per guardar informació local. I nosaltres què guardarem? Pues nosaltres guardarem totes aquelles configuracions que necessitem desar del nostre usuari. Per exemple, si juga 1 contra 1, 2 contra 1, si juga, si vol canviar, si vol guardar el color de fons del vostre joc, el que sigui. És a dir, tres cosetes que vosaltres guardaríeu en el local storage. Sé que algunes coses se podrien guardar en una base de dades, però encara no en sabeu. I com que això és una API, que a més sabeu segon, pues mirau, una coseta que teniu a casa. Bueno, això ho tancarem per no embullar. Si borres la memòria caché, deixes de tenir efecte, veritat? No! La memòria caché no afecta en el local storage. Heu d'esborrar també les dades de local storage. Val? És a dir, aquí si aneu a settings i aneu a clear browsing data, fixeu-vos que browsing data aquí és a dir, no és la memòria caché, és això d'aquí. Other site data. Pues, dades de la web que vosaltres guardeu al local. Vale? Si jo vull borrar tot menys les cookies i other side data, veureu que encara hi seria. Vale? Pues, la caché no és el local storage. Vale? Se pot esborrar també, però ja ho heu vist, se pot esborrar. Vale. I, bueno, i també, com heu vist, també hi ha, igual que hi ha el set item, també hi ha el remove item, per si volem esborrar directament una variable. Vale.
Ara, una consideració important. Consideració, i això la que diré ara, és molt important. I està escrit, per si hi ha escola que ho mira el vídeo, està escrit també aquí. I si no està escrit, o no ho trob, doncs vos ho diré jo. Però vol dir que... Expedition Day... Aquí. Això que passa aquí desapercebut és molt important. Fixeu-vos, diu... El name... I name value pairs... és a dir, la clau i el valor... són emmagatzemats sempre, sempre, sempre com strings. D'acord? Són emmagatzemats com strings. Remember to convert them to another format when needed. Això què vol dir? Això implícitament significa... Molt bé, si tu vols guardar un objecte... ara ho provarem, veureu que no se guardarà bé. Se guardarà la paraula object-object. No se guardarà l'objecte en si, se guardarà un string. Nosaltres hem de convertir aquest objecte en... un string. Val? I ara veurem també com se fa. No? Aprofitant aquesta API que només ens permet guardar strings, veurem també una manera de guardar objectes. No? Perquè aquí ara farem una altra variable, per exemple, local store, bé, farem un const, un persona, no? Igual a, per aquí tenim nom Pep i cognoms Boades. Va. Local storage punt. I aquí posarem set item. I ara posarem persona. I ara aquí guardarem persona. Fixeu-vos que si ho fes així, si ho fes així, això no funciona. Anem a mirar-ho. I efectivament, ara veurem com no funciona. Ho veus? És el valor de persona val object object. El que vos he dit. I això què vol dir? Això vol dir que quan ho recuperem, recuperaríem un string, que és el valor de l'string seria object-object. I hem perdut la informació d'aquesta persona. Aleshores, com es passa de objecte o array, etc., a string? Bueno, pues, aquesta resposta, per saber-la, necessitam conèixer una tecnologia nova que se diu JSON. Vos sona JSON? Algú li sona? Vale. Qualcú s'atreveix a dir, és igual si ho diu malament, però qualcú s'atreveix a dir què és JSON? I no ho cerqueu, eh? No m'aneu a la Wikipedia a cercar-ho, això ho puc fer jo. En les vostres paraules. Que sou de tramposos, heu cercat en això? És cert. Bueno, sí. Sí, però falta una coseta, important. JSON, val? És un estàndard per dues coses. La primera, com vosaltres deus, guardar informació, però la segona, i no menys important, per transportar informació. Això antigament com se feia? Pues antigament, i això ja vos sonarà, antigament se transportava i se emmagatzemava aquesta informació a través de XMLs.
com la pràctica que vosaltres vareu fer de la previsió dels temps. Vosaltres teniu un servei extern, en aquest cas pot ser API aquella de Weather, Forecast, o no sé, no em recordo com se deia exactament, que vosaltres, a través d'una consulta, vos retornava un arxiu que era un XML amb informació i aquest XML servia també per això, per guardar informació i per transportar informació. Vale? Això seria, efectivament, com diu en Jordi, pues, com XML per transportar dades d'un lloc a l'altre. Vale? I aquestes dades, a part de ser transportades, també tenien ja el valor de dins. Vale. Pues, JSON fa el mateix que XML, el que passa és que ho fa d'una manera molt més lleugera, perquè JSON és un string, que ens permet guardar tota aquesta informació. I quines són les bases, i farem molt, molt, molt curtet, de JSON? Bueno, hem de saber de JSON que se du molt bé en JavaScript, perquè els símbols que duen per JSON són que són les seves marques, ja que són el llenguatge de marques, són marques això també, pues, se du molt bé perquè les seves marques de delimitacions són exactament les mateixes que JavaScript. Això què vol dir? Que un JSON, quan trobem això, significa que això és un array, quan trobem les claus, perdó, les claus d'ators. Quan trobem les claus, significa que és un objecte. I a dins un objecte tenim nom, dos punts, Val? Això són així com ho trobaria. De tal manera que si jo trob, per exemple, si jo trob lo següent, un string que és així, copiaré, i ara aquí en vez de Pep Boas posarem Pere Negre. Si jo tinc aquest string interpretat amb el format de JSON significa un array, veus? Un array que comença aquí i acaba aquí, un array de un objecte per un costat i dos objectes, veus? Un array de dos objectes, els quals aquests objectes tenen una propietat que és nom, que el seu valor és Pep, i una propietat que és cognoms, que el seu valor és Boades. I el segon objecte té una propietat que és nom, que és Pere, i una propietat cognoms, que és negre. Els objectes no importa siguin iguals, Podem posar, per exemple, Pablo Sallarens. És a dir, no importa siguin iguals els dos objectes. D'acord? Per tant, això ho posarem aquí. Valor. Per tant, JSON, com si vos fixeu, és un estàndard, val? Que és en format de text, se pot llegir com un string perfectament, i aquest estàndard pues, ens serveix per codificar i descodificar molt fàcilment el text. Ara, fixeu-vos que si a tot això, només en aquesta línia, li haguéssim de passar a XML, entre que posant la primera línia que és interrogant XML no sé què, que després hem de definir els headers, que després que ha d'estar, que ha d'anar amb una cosa i l'altra i tal i qual, mos queda un codi molt més senzill, perquè aquí només passam un string d'un parell de caràcters, i ja està, en canvi un XML sempre molt més llarg, però com a, jo què sé, 50 vegades més. Val. I ara la pregunta del milió. En JavaScript, com emprem els JSONs? Bueno, pues aquí tenim dos mètodes fonamentals. Per un costat tenim JSON
punt Stringify, el qual nosaltres aquí li passam un objecte, un array, un valor, el que sigui, li passam el que sigui, i això el que fa és transforma un objecte, array, un valor, el que sigui, i un string també el te passa string, eh? És a dir, podem transformar una cosa que ja és en JSON. Bueno, transforma un objecte array a valor a format JSON, no? I després tenim el procés invers, és a dir, aquest mos passa d'un objecte a un string, val? Vale? A format JSON, és a dir, amb un string. Bueno, això ho posaré més cap aquí. I després tenim JSON.parse, que aquí li passam un string JSON, i això el que fa és, a partir d'un string en format JSON, ens retorna un objecte, array, valor, etc. Vale? És a dir, el procés invers. Per un costat, si nosaltres volem transformar, per exemple, aquesta persona, ara ho farem en això, en aquesta persona la volen transformar en un... és a dir, la volen transformar en JSON, amb un string, eh? Com ho faríem? Bueno, pues, aquí, per transformar l'objecte persona a string, faríem lo següent: local storage punt set item, set item, i aquí persona, i ara aquí no puc guardar l'objecte, per tant, què faríem? Tenc un objecte i vull un string, pues json punt stringify, i aquí li passam la persona, val? És a dir, stringify accepta el que sigui, pot ser un array, pot ser un objecte, pot ser el que sigui, i mos el transforma a string, en format de JSON. Fixeu-vos com ara, quan arribi en aquesta línia, sí que se mos haurà guardat persona, però no com a object-object, sinó amb el format de JSON. Anem a veure-ho. Efectivament, ho veus. Se m'ha guardat un objecte, que és Pep i con nom Boades. Què passa si jo tenc una llista de persones? Per exemple, cont persones. I això és un array de persona, persona, persona i persona. En Pep quatre vegades. I aquí vull guardar persona. I aquí vull guardar un array d'objectes. Però no passa res. Jo aquí, fixeu-vos que faig servir Stringify exactament igual, li pas en aquest cas un array d'objectes, i què me guarda? Doncs me guardarà un array de, ho veus, objectes. Aquí comença la clau objecte i clau valor, clau valor. Aquí hi ha un, clau valor, fins aquí. No passa res. Sí que hem de saber com que hem guardat, perquè després a l'hora de recuperar-ho no és el mateix recuperar un array que recuperar un objecte. A l'array l'haurem d'iterar, i anar a cada objecte a fer-li el que sigui, i en canvi, si és un objecte, ja directament podem disposar d'ell. Vale. I ara aquí, per recuperar la informació de les persones, què faria? Pues faria con persones recuperades és igual a, si qui ha fet JSON stringify per passar un objecte a string, per passar de string a objecte faig el procés invers: json.parse
de persones. Perdó. JSON punt parse, no de persones, sinó de local storage punt get item de persones. Persona, perdó. He posat persona. Allà, persona, i això és un array, bueno, és igual, és un array. I ara aquí sí, pues, podria fer for let i igual a 0 i més petit que persones recuperades punt length i més i ara això li puc posar console.log persones recuperades de i punt nom, val? El nom de la persona recuperada és, bueno, i aquí me dirà quatre vegades Pep, perquè han guardat Pep, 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 Pep. Bueno, anem a veure-ho. I aquí el nom de la persona recuperada és Pep. I efectivament, aquest 4 val dir que m'ha escrit 4 vegades el mateix. Vale? Per tant, quan jo faig és json.parse d'una variable de local storage, jo he de saber el tipus que me'l retornarà. És veure que m'ho fa automàticament, el stringify, i m'ho guarda així com sigui, però jo després, a l'hora de recuperar-ho, he de saber si recuperaré un string, si recuperaré un objecte, si recuperaré un array d'objectes, o si recuperaré un array de números. Vosaltres ho heu guardat, vosaltres ho heu de recuperar i tractar així com toca. Amb això què vol dir? Exemple pràctic. Per exemple, en el joc de 7.5 podríeu tenir la pantalla de configuració que fos: elegeix un nivell de dificultat. I el nivell de dificultat vol guardar un objecte en la configuració del nivell de dificultat. Després, a l'apartat de 7.5, el joc de 7.5, posaríeu, jo què sé, la dificultat, l'usuari tria fàcil, mitjà o difícil, però realment a darrere se guarda probabilitat de perdre 1, probabilitat de risc 0,2, probabilitat de tal, és un objecte complex. I després, en el joc, recuperau aquest objecte i ja tractau amb aquest objecte normalment. Això la pot tenir és que amb local storage, bueno, podem anar, poden tancar el navegador, poden tancar fins i tot l'ordenador, que l'endemà aquesta informació encara hi serà. Són dades que queden permanents. Hi ha un... però no ho veurem, però ho dic en mode d'informació. Hi ha un altre objecte, un altre API molt similar, que se diu Session Storage, que de fet està aquí germana. Web Storage, i aquí... aquí, veus? Local Storage i Session Storage. La diferència entre un i altre, els dos tenen tots els mètodes iguals, getItem, setItem, removeItem, però la diferència és que un, les dades queden permanent, veus? Store data with no expiration date, i Session Storage stores data for one session. És a dir, quan el navegador se tanca, o la pipella se tanca, les dades s'esborren. Això se pot accedir, si teniu curiositat, se pot accedir aquí. Application, aquí. Session Storage, ho veus? Tenim el local storage i després tenim Session Storage, que ara mateix no hi guardam res. I Session Storage, quan tanquéssim la pipella de navegador, aquestes dades s'esborrarien. Val? Això perquè mos pot servir? Mos pot servir per guardar, per exemple, tokens d'autenticació, guarda-les a Session Storage. Perquè els tokens tanmateix mos xaduquen, per tant que mos durin una sessió i ja està. En el local storage ja guardar refresh token, o bueno, ja ho veureu l'any que ve quan feieu tot el tema de tokens, val? Que això del local storage se fa servir molt. Bueno, qualque pregunta
d'aquesta API. Vale. Idò, ara molt bé, un petit exercici que vos toca a vosaltres, després el corregirem en el final de la classe, que farem una llista de la compra, d'acord? I com ho farem? Vos ho escric perquè així, si després teniu dubtes, pues podeu consultar sempre el chat. Farem un exercici que és una llista de la compra. Val? Aquest exercici el que hem de fer és tenir, tindrem un input allà on podem afegir ingredients, bueno, més que ingredients serien aliments, a la llista de la compra. Hem de poder accedir en qualsevol moment a aquesta llista. És a dir, si jo tanco el navegador i torno a posar en marxa el navegador, aquesta llista ha de ser la mateixa, d'acord? I hem de poder esborrar aliments de la llista i també hem de poder marcar com a comprat un aliment i ha de sortir tachat a la llista. És a dir, per exemple, aquí tindríem pues, xampinyons amb una X per esborrar, ceba amb una X per esborrar, pruebes amb una X per esborrar i melicotons amb una X per esborrar aquest producte. Si s'esborra, se lleva. I després també he de poder subratllar, per exemple, si tenc plàtans, que estigui, que ara aquí ve de posar així, però que estigui tachat, és a dir, jo també he de poder tachar una, un aliment. Ah, i per això, se m'ha oblidat, per això el que farem serà posar una casella de un checkbox. El qual, aquest checkbox, si està aquí, si està tachat, ha de sortir com a verificat, val? Vos ho poso així, vos ho poso aquí, val? Queda clar, ho provem de fer, proveu de fer vosaltres. Veureu que és molt similar a la que jo he posat de Pep. Proveu de fer aquest exercici i després a final de classe el corregim. Sí, claro.
Vos va sortint. Molt bé, molt bé. Vinga. Haig de veure un moment la pantalla, que així vos prepararé la solució. I després ho corregim, eh?
Enllest 2 minuts i corregim, eh? Bueno, ho teniu. Espero 2 minuts més.
Ho teniu o no? Ho contestau? Vale, vinga. I deixaré 5 minuts més i després ho miram. És important que aquest exercici les provo de fer altres perquè veig que apretar-se sense res, és a dir, amb un full en blanc és complicat, eh? És complicat en el principi.
Bueno, anem a veure com seria la solució. Es pot posar aquí... Anem a veure aquesta llista de la compra. Com seria... A veure... Aquí sí. Val. Per començar, aquí necessitaríem tenir pues, un input type text, val? I això li posarem un ID que seria add, per exemple, per afegir aliments, aquí li posarem un botó, ID, bueno, set li posarem, això li posarem food. Que li posarem afegir aliment. Val? I quan facin clic en aquest botó, el que passarà serà que un clic el que passarà serà que afegir aliment se cridarà. Val. Ara aquí tindrem un altre, doncs, per exemple, posarem un div amb una ID amb la llista i que ratllarem la llista aquí de dins. Val? Ara aquí ja sí que posarem el nostre script i farem la funció afegir aliment i aquest afegir aliment, jo ara vos recomano que primer ho facem sense local storage, després ho farem amb local storage. Aquí tindrem pues, una llista, la llista que serà un array, i aquesta llista d'afegir aliment, el que farem serà el següent. Has posat on... Era per si estàveu atentos. Gràcies. Bueno, afegir aliment. Aquí el que farem serà també... tindrem un constructor d'aliment que tindrà un nom i un estat. Dis.nom igual a nom. Dis.estat igual a estat. I aquí el que farem quan afegim un aliment és fer el següent const aliment és igual a new aliment amb què? Pues, a const name és igual a document.query selector de food val, punt value i aquí tindrem el name i l'estat serà fals. Val? És a dir, l'estat me refereix aquí si està marcat o desmarcat. Molt bé, aquí tenim, per tant, que afegir aliment, la que fam, i ara el que hem de fer és llista.push aliment. Val? Ja està. Ara tindríem funció. Pot seria esborrar aliment. Val? I aquí li passaríem un aliment i el que faríem seria cercar aquest aliment a tota la llista. És a dir, aquest aliment podríem tenir un identificador que seria una ID o directament pues, el cercam en l'objecte sencer. En aquest cas pues, fem for let i igual a 0 i més petit que llista.length i més i en aquest cas que fem si llista de i és a dir, si anant recorrent la llista és igual a l'aliment que estem cercant el que hem de fer és
extreure l'aliment d'aquí. I això com se fa? Bueno, pues això ho podem fer amb... Espera, ja em recordo exactament com era... Això seria llista punt splice, no? Que això és per passar una sublista, i aquí faríem des de la llista punt index of index of Bueno, aquí podríem fer una cosa més bona, aliment, i aquí faríem, a veure, crec que així, tot diria funcionar. Bé, això ho deixaré directament així, crec que així tot diria funcionar. Afegir aliment, esborrar aliment i... Ara per ara, va, ara ho farem així. I ara aquí el que faríem seria una funció per pintar aliment. A pintar aliments, tots. Això seria, pues, for des de let igual a 0 i menor que llista punt length i més. I això el que fem és fer lo següent. Aquí sí, aquí seria l'únic moment que pintaríem aquest aliment. I què faríem? Pues aquí podem posar const result és igual a, i posam una UL. I aquí, ara de moment no li posarem el checkbox, val? I ho deixarem de moment tot pintat. I com ho fem? Pues aquí faríem result és igual a li més llista d'i punt nom més li i al final result, però ja no pot ser const, ha de ser result més igual a ul. I ara aquí fem document.query select de la llista punt iner html igual a res. Va, ja tenim les principals funcions. I ara què hem de fer? Ara el que hem de fer és quan afegim un aliment després hem de pintar els aliments, i quan esborram un aliment també hem de pintar els aliments. Vale, anem a veure ara, de moment, el que hem fet. Aquí posam bròcoli, afegir aliment, i me va afegint tots els aliments. Molt bé, i ara s'esborrar aliment, com seria? Pues a de vora, aquí, li hauria d'afegir un botó, que quan fessin clic en aquest botó, fes esborrar aliment i aquí passar-li per paràmetre llista d'i. Aquí posaríem esborrar. A veure, cal... I ara posarem... Ep, no s'esborra, ja està. Call i is not defined a ver, but it... ah, va bé,
Perquè això seria així. A veure, és un patch complex, eh? Això seria de la següent manera. Així. No, clar, si ve a passar... Clar, aquí li he de passar un paràmetre i li he de passar, per exemple, el nom, eh? Bé, aquí posarem punt nom. Nomos, no anirem per això. I ara aquí, clar, tenim cometes simples i hauríem de fer... Este pas és cometes dobles. Sí, que si feien col, ara s'esborrarien tots els que se diguessin col, oi? Si en tenen dos, s'esborra només un, però ara no s'ho veiem quin, dels dos. Aquí seria bròcoli, ara aquí posaríem carn, ara aquí posaríem peix, i si borri bròcoli... Ah, veig, vale. Ah, clar, aquí és un o. Bueno, aquí hauria de fer la funció de esborrar, eh? A veure, s'esborra si normalment no pensava que eren besplais. A veure, això seria... Vam, sortiré, vam, splice, splice, script. Me pensava que era així, o si no li he passat els paràmetres que toca. A veure. Vale. Seria aquest. En integra de la web posicionat, remove item. Aquesta posició. Index of element, que sigui pas. Ah, no, val. Index of, no. Aquí l'he de cercar. Val, farem una cosa. Farem tradicional. Let i igual a 0 i més petita llista punt length i més més, si ara aquí el que farien seria if llista de i punt nom és igual a l'aliment, si això és el nom de l'aliment, eh? Si és nom és igual, perquè li estic passant el nom, en el nom de l'aliment, aquest aliment pot semblar. I què faríem, doncs? Pues? Seria la posició i una posició se'n va. Val, en aquí, a veure si heu dit res. Ah, no heu dit res. Molt bé, i ara a veure si així sí que ho tenc, doncs pues, bròcoli... Aquí can, peix, i si borren si can, ja se'l borra, veus? Ja està. Val, ara aquí mos faltaria posar tota la interactivitat de l'estat, és a dir, l'estat bàsicament és perquè guardéssiu no només strings, sinó també un objectes complexos com poden ser pues, un aliment que pot tenir un nom i un estat. Mm? Val. Ara aquesta llista, cada canvi que jo fes, hauria d'actualitzar el local storage. És a dir,
aquí podríem fer una funció function update local storage que simplement el que faria seria local storage punt set item. Aquí posaríem per exemple list i passarien a json punt stringify de la llista, val? Que rellaríem la llista. I quan ho hem de fer això? Pues quan afegim aliments i quan esborram aliments hem d'actualitzar el local storage. Anem a veure si és així. Val? I els pròxims dies ja les recuperarem i ja posarem la interactivitat de la casella. Val? I vos tenc preparat també un altre exercici al local storage. Val, aquí a veure, què passa? No s'ha... Ara. Val, col. I saps que se van afegint bròcoli, ois. Vaig utilitzant el local storage cada vegada. I ara aquí quan es borra un, per exemple, es borra col, ois? S'ha esborrat del local storage. Què farem el pròxim dia? El pròxim dia, aquí el local storage, que saps, és una sola línia. La diferència serà, el recuperarem i pintarem els aliments depenent d'aquest local storage. No podeu anar pensant com seria. Vos pas aquest codi perquè partirem d'ell, el vos pas per aquí, per Classroom, i vos recoman, primer, fer vosaltres aquesta solució. Segon, si no sabeu com partir, agafeu la meva solució i la que val. Val? Jo pensau que no vos puc estar a damunt. Si vosaltres no me deis, si hi ha alguna cosa no s'entén, si vosaltres no me deis, si hi ha qualque cosa que s'hagi de repassar, si hi ha qualque error que no entengueu, jo no vos puc anar a l'ordenador a veure que teniu bé i que teniu malament. D'acord? Bueno, per tant, vos recoman primer tot fer-ho vosaltres. Segon, si no ho sabeu fer, agafar aquest codi i partir d'aquest codi. I el pròxim dia, que serà dijous, que tenim les 2 hores per fer exercicis, acabarem aquest exercici i en farem un altre també de local storage. D'acord? Quarta pregunta del local storage. Jo el que intento sempre fer en els exercicis és crear un programa complet. Crear una funcionalitat completa i una mica més complexa. No queda només en la superfície de pitjoses. El local storage no té cap misteri. Get item, set item. Bueno, no m'aplicaré un problema real. Com ho faríem? Val? Qualque dubte del local storage? Bueno, pues sent així, ho deixam. Sí. Sí, Tolo. Mentre siguin strings, se pot emprar el que tu vulguis. De fet, el primer pic que... No, el que jo no sabia és que se podia fer és el per escola HTML i directament ho dic. Si vine en HTML, fa 20 dies, si no era HTML. Pues mira, Tolo, sí, el JSON ho fem per comoditat i perquè és un estàndard que tothom empra i que de fet està ja integrat dins JavaScript. Però mentre tu guardis un string, pots guardar el que tu vulguis. Val? De fet, el primer pitch, quan t'han guardat el color, que si te'n records que enviàvem el color de fons, que fèiem red i després hem fet... Només guardàvem un string, no guardàvem res de JSON. Guardàvem, pues, el codi del color i ja està.
Però ja t'he dit, mentre guardis un string, pot guardar el format que tu vulguis. Nosaltres guardarem JSONs perquè és molt còmode fer feina en JSON. Ja ho heu vist, només JSON Stringify i pum, te despreocupes. Així tot, sigui quin sigui el format que tu vulguis emprar, hauràs de saber el que estàs guardant, és a dir, si estàs guardant un array, si estàs guardant un objecte. Bueno, per si no hi ha més preguntes, ho deixam aquí per avui. Dijous ens tornem a veure, que veurem aquest exercici i en farem un altre petitet de local storage que també t'hem preparat per aquí. Vale? Qualsevol pregunta més? Molt bé, doncs així, molt ben dijous i que passeu un bon dimecres. Adeu.